aquest moment és per deixar que el teu cos i la teva ment siguin portats per una agradable sensació de benestar, per calmar els teus pensaments, per deixar anar el control i posar-te en mans de la nit, deixant-te acaronar per la teva pròpia respiració. Estira't al llit i assegura't que el teu cos està molt còmode. Ajusta la posició. Permet que cada part de tu es senti relaxada, sostinguda, recolzada. Mou una mica el cos, si cal, fins que trobis aquella postura perfecta. Ara tanca els ulls i porta l'atenció a la teva respiració. Fes unes quantes respiracions una mica més lentes i profunds del que acostumes, com si et poguessis netejar amb l'alè. Imagina que inhales puresa i que exhales qualsevol tensió acumulada al cos. Fixa't com, a cada exhalació, el teu cos es relaxa una mica més. Una mica més. I ara respira de forma natural. Troba el teu propi ritme. Un ritme lent, fluid, còmode, que et permeti continuar alliberant la tensió, les experiències del dia, aquella energia que has acumulat i que t'ha ajudat a actuar avui. Deixa-la anar, ara. Deixa-la que es dissolgui a l'aire, que surti de tu, poc a poc. Ara, porta l'atenció al contacte entre el teu cos i el matalàs. Observa com cada part de tu és sostinguda. Percep el cap recolzat al coixí. El coll i les espatlles ben recolzats que cauen pesadament sobre els llençols. Els braços i les mans una mica obertes que s'obren a la nit. No cal que agafis res. No cal que controlis res. Sento el pit, l'esquena, el ventre, l'abdomen. Fixa't com el matalàs et sosté amb fermesa. També les cames i els peus que cauen relaxats al llit. No han de sostenir-te, no han de caminar. Ara torna l'atenció a la respiració. Observa com l'abdomen puja i baixa, com les costelles s'obren i es tanquen. I troba en aquest ritme una carícia, com si fossin petites ones que et gronxen suaument. Quan inhales, arriba una petita onada. Quan exhales, es dissol el mar. Fixa't com de relaxants són aquestes onades de la respiració. Imagina que aquesta onada comença als teus peus. Quan inhales, una onada petita i delicada recorre els teus peus. I quan exhales es dissol, com si el pes dels peus s'enfondrés al matalàs, flotant en el no-res. Un no-res que no és buit, sinó ple d'amor i tendresa.
Ara nota aquesta petita onada a les cames. Inhales i arriba una onada que et gronxa. Exhales i es dissol al mar del teu cos. Fixa't també en els malucs, les natges, el ventre. Inhales i arriba una onada suau. Exhales i el ventre es dissol. El seu pes es fon al matalàs que et sosté. Respira i dirigeix una petita onada al teu pit, just al centre del teu pit. I en exhalar, deixa anar, deixa que l'ona es dissolgui al mar del teu ésser. Fixa't com de relaxant, com de tranquil és això. Deixa't anar, deixa anar el control de tot. Rendeix-te a l'amor de la vida i a l'elegància de la nit. Ara porta una petita onada als teus braços i a les teves mans. Una onada que t'acarícia com un xiu-xiueig, com un poema. I en dissoldre's et relaxa completament. I ara una onada petita, minúscula, molt tendra i delicada. Deixa que recorri el teu coll, la teva cara, els teus cabells. I en exhalar et fons el llençol i el matalàs. Et dissols. Ja no hi ha pes damunt de tu. Sents el teu cos sense pes, com si flotessis en un mar de descans, de joia silenciosa i serenitat, de felicitat harmònica, de pau interior. Com si tot el teu ésser estigués suspès en un núvol suau, càlid i esponjós. És un lloc meravellós. Quin lloc tan segur i tranquil. És un lloc perfecte per a relaxar-se. Fixa't com la teva ment es buida a poc. Els pensaments també es dissolen a l'aire, deixant espai només per a la calma. Mentre estàs a punt per entrar en un son profund, escolta aquestes afirmacions i respira-les al teu cor. El meu cos està completament relaxat. Tot el meu cos està preparat per descansar. Exhalo les preocupacions del dia. Exhalo tota activitat. Soc en una pau meravellosa. Cada alè, cada respiració em porta una mica més a prop del son. La meva ment és calma, com un llac cristal·lí. El meu cos es regenera mentre dormo. Exhalo cada pensament. El meu cos, la meva ment i les meves emocions treballen per curar-me i enfortir-me mentre dormo. Demà em despertaré amb energia renovada. Demà em despertaré amb alegria i claredat.